La Fadulla va ser el sobrenom d'una dona de l'estament social més humil de Manresa, que la història va convertir en la primera activista, si més no la primera que ha estat documentada, de la història peninsular. L'any 1688, al bell mig d'una terrible crisi econòmica, la Fadulla, de la qui desconeixem el seu veritable nom, va liderar l'avalot de les faves a Manresa, una revolta que va enfrontar les oligarquies locals contra les classes més humils de la ciutat. Quan va esclatar aquella revolta, ja feia més de 3 dècades que la Primera República Catalana, proclamada pel president Pau Claris al 1641 i transformada posteriorment en el Principat Independent de Catalunya, havia estat derrotat per les armes de la monarquia hispànica. Però, tot i el decurs del temps, les polítiques punitives de Felip IV, amputació del Rosselló, intervenció de la Generalitat, imposició d'una feixuga tributació de guerra, havien impedit la restauració i el rellançament de l'economia del país. En aquell context, tant els gremis com la pagesia patien una crisi formidable, que a Manresa, que en aquell moment ja era una de les principals ciutats del país, va tenir una expressió singular. Després de quasi un segle de conflicte judicial, els canonges de la seu manresana havien aconseguit que la justícia hispànica els reconegués la seva reivindicació a cobrar un delme, un impost, sobre la producció dels pagesos locals. Aquella sentència va precipitar l'esclat de la revolta. Des de l'inici, la Fadulla va exercir el liderat d'aquell moviment de protesta que agrupava la pràctica totalitat de les classes humils de la ciutat. En algunes fonts es diu que va exercir el colideratge amb Francesc Planes, anomenat popularment Braç de Ferro, però el cert és que la posterior repressió es va dirigir especialment contra ella, pel seu origen humil, per la seva posició de lideratge i reveladorament per la seva condició de gènere. Al cap dels dies, les tropes del virrei Enríquez de Velasco van entrar a Manresa, van aixafar la revolta i van imposar l'estat dels privilegiats. La guerra entre favets, les oligarquies locals, i tremendos, les classes humils, es va saldar amb una terrible repressió contra els revoltats. La Fadulla va ser detinguda, torturada i forcada per les autoritats hispàniques, però la seva valentia i el seu compromís han quedat gravats en la història de Manresa i de Catalunya.